Bon dia i bona hora a tothom. El meu nom és Sara i vinc amb la idea i la intenció d'explicar-vos un conte, una història. Però no qualsevol conte ni qualsevol història. No. La meva idea és que durant aquests dies que encara hem d'estar tots i totes tancades i tancadets a casa, puguem aprendre coses del nostre passat, de la nostra història, de la nostra història de l'art, que va succeir realment, però que moltes vegades quan ens volen explicar la història hi ha molta gent que fa ui, no, a mi no em vinguis amb romansos, no vull històries, m'avorreixen les històries. Quants cops heu tingut que anar, per exemple, sobretot els infants i infantes, anar a una sortida cultural i tens un monitor, una monitora i amb molt bones ganes, amb molt bones intencions d'explicar-te què és el que va passar fa molt de temps, i tu desconnectes, dius, no, això, quin pal, m'avorreixo, i ho sé perquè jo he sigut una d'aquestes guies, d'aquestes monitores que intentava explicar una història, i sóc mamà de dos bessonets que també són els primers que em diuen, mama, calla, no ens expliquis històries. Però ara bé, quan aquestes històries són contes, que s'expliquen d'una altra manera, amb un llenguatge una miqueta més pròxim, més fàcil, juguem amb l'entonació, amb la imaginació. A mi sempre m'agrada molt dir als meus fills, obrim els ulls de la imaginació. I a partir d'aquell moment, tot és possible. I tot el que escoltem se'ns va quedant aquí, d'una altra manera. I quan al final saps que el que t'han explicat no només és un conte, sinó que va passar realment fa molt de temps, tot canvia. I en el meu cas, a mi em va ajudar moltíssim a poder, diguem-ne, deixar amagatzemats tots aquests coneixements i aquestes històries que durant aquests dies intentaré explicar-les. Com que no puc anar a la biblioteca, no puc anar a l'arxiu històric, no puc fer massa coses perquè he d'estar a casa, com tots i totes vosaltres, doncs aprofitant que tinc uns quants llibres de patrimoni de la meva ciutat de Terrassa, tinc moltes més coses, doncs intentaré explicar-vos cosetes que van passar en aquesta ciutat, la ciutat de Terrassa, que van passar realment ja fa molt i molt de temps, algunes fa, no sé, uns quants segles, algun mil·lenni, d'altres que van passar no fa tant de temps, coses que estan passant ara i coses que potser passaran en un futur. Però jo em centraré en les històries que ja van passar i que, d'alguna manera, crec que us pot interessar o almenys podeu passar una estoneta divertida. Parlarem de l'època medieval, parlarem del modernisme, que sóc una enamorada del modernisme i més de la meva ciutat, parlarem de personatges que van tenir molta importància a la ciutat, dintre d'aquests arquitectes municipals, com per exemple Lluís Moncunill i Parellada, o a nivell de conceptes, de noms, Egosa, Egara, Terrassa. Som una vila? Som una ciutat? Quina diferència hi ha? Quan comencem a veure els primers vestigis? Ens hem fixat realment de la Torre del Palau, del Castell Cartuixa, de la Seu d'Egara, de la Casa Alegre, de Sagrera, de l'Ajuntament de Terrassa? Hi ha tantes coses per descobrir que, bueno, que si voleu, jo aniré penjant una sèrie de vídeos, no seran molt llargs, no patiu. En alguns em centraré únicament en algun petit detall i en altres, doncs, potser m'explayaré una miqueta més. Si vosaltres voleu que expliqui alguna coseta en concret, doncs m'ho podeu dir. Jo aniré penjant aquests vídeos així de medio, de modo casolano, en YouTube, a veure com ho faig, que no ho he fet mai, i res, i aniré penjant cosetes. El primer vídeo que faré estarà dedicat als meus bessons, al meu Ica i a la meva Alicia, que demà havien d'anar a visitar l'Ajuntament de Terrassa amb la seva escola, però que no poden. Llavors els faré un petit vídeo on els explicaré la història de l'Ajuntament de Terrassa, o millor dit, dels ajuntaments. Pròxim vídeo, Ajuntament de Terrassa.